dia. Bon dia! Alè, fill de cel i de boira, que vol tornar-se mots i fer-se cant. Manyagament besa el front d'un poeta que, ple de somnis, l'espera anhelant. Tan tendrament li vivifica l'ànima que, així com perles en un enfilall, brollen els versos com onades vives, fotos de lletres amb so de cristall. Són el batec de l'espai, són el ritme d'un cant etern nascut amb cada vers. El dolç alè, convertit en poemes, és el sospir d'amor de l'univers. Diré del vell foc i de l'aigua. Diré del vell foc i de l'aigua, si crema molt la neu, glaçava més la flama. Diré de l'espasa i de l'aigua, si m'ha ferit la font, em guarirà l'espasa. Diré de l'ocell i de l'aigua, si llum de cims al riu, fosca de terra a l'alba. Diré de la rosa i de l'aigua, l'amor de la mar fa, la flor més perdurable. Diré dels meus ulls i de l'aigua, si tot ho mira el llac, jo tinc les nines blanques. Dic la pluja clara i el plor de l'endinsat sense retorn per l'aigua. Dic el nom del no-res enllà del fons de l'aigua. El pescador veu la xarxa mig buida i així rondina tot malhumorat. Per tan poc peix, no valia la pena d'haver estat una nit desvetllat. Però entre els peixos, una gran orada. Amb sa veu fina que sols la mar sent, diu: què s'ha cregut aquest rondinaire? Hem de morir perquè estigui content. I abans que surti la xarxa sencera, fora l'aigua, fa un salt i xip-xap, brinca a les ones una altra vegada. Avui, d'orada no n'han pescat cap. La dona aparca el cotxe a un carrer vora la sorra. Baixa i a poc treu i desplega la cadira de rodes. Després agafa el noi, l'asseu i li col·loca bé les cames. S'aparta uns quants cabells que li van a la cara i, sentint com li voleja la faldilla, van penyent la cadira cap al mar. Entra a la platja pels taulons de fusta, però els taulons s'aturen a uns quants metres de l'aigua. A prop, el socorrista mira el mar. La dona aixeca el noi, l'agafa per sota els braços i, d'esquena a l'aigua, camina arrossegant-lo mentre els peus van deixant dos sols tristos en la sorra. L'ha dut fins on arriben les onades, l'ha deixat a la sorra i torna enrere a buscar el parasol i la cadira. Els últims metres. Sempre falten els maleïts terribles últims metres. Són aquests els que et trencaran el cor. No hi ha amor en la sorra, ni en el sol, ni en els taulons de fusta, ni en els ulls del socorrista, ni en el mar. L'amor són aquests últims metres, la seva soledat. Els dofins, els pingüins i les foques de P3 farem el poema Roselles, de la Joana Raspall.
Entre les primerenques llums de l'albada, la perpètua por de rogencs fils de foc s'entrelliga amb la resplendor de la lluna, contant-me, a batzegades, la història de terres foranes. Una història perduda en el temps, tot i que el foc, l'aigua i el vent en recorden els fonaments. Allà lluny, en les terres de l'antigor, foc, ombra, tenebres i por cobriren la terra amb llur mantell de foscor. S'estengueren pel món cavallers sense nom, renegats sense pàtria i bèsties sense amo, destruint al seu pas homes, dones, infants, amb els coltells lluïns son vestit vermell i les espases no gens menys. Quan fins al record s'exhaurí de l'esperança que en son temps hi haguí, no hi hagué hom que en pau tingués el son. Però en atentes orelles nanes, èlfiques i vés tu a saber què més, arriba el rumor d'uns foscos mals que oprimien la terra. Arribaren armats fins a les dents, a l'auxili d'aquells que el necessitaven, però que no s'atrevien a demanar-lo. Així doncs, pobles agermanats contra el mal, a la guerra armats anaren, lluint llurs tremolosos arcs i espases. Llarga fou la batalla, i de mort no n'hi faltava. Rostres pàl·lids amb ulls cristal·lins cobrien el terra com freda catifa. Però com s'esperava imaginar, el foc, l'ombra, les tenebres i la por es retiraren a llurs cavernes tastant sa amarga derrota. I en les terres lliures, el sol ara tornà a mostrar sa resplendor, il·luminant els camps on més tard s'hi pogué conrear i els mars on s'hi pogué pescar. Avui en dia, la història ja s'oblida, però val més recordar que el mal està a tocar.